Bé, bona tarda, benvinguts a l'Ateneu. Avui és un dia feliç per l'Ateneu perquè aquest acte ens permetrà evocar la memòria de la Montserrat Roig, que és una de les persones claus en la continuïtat cultural i en la creació cultural en aquest país. Per tant, estem feliços de poder-ho fer. És una persona vinculada a l'Ateneu, com veurem. I el que farem serà un intent de repassar, era una dona d'una enormíssima personalitat, amb múltiples facetes, amb un talent desbordant, i per tant serà difícil abastar-la tota, però posarem una mica el granet de sorra perquè qui tingui la inquietud la torni a llegir, la torni a descobrir i la rescabalem d'aquest oblit insidiós que a vegades dediquem a les grans figures de la nostra cultura. En tot cas, sapigueu que quan acabi aquest acte, al pati de carruatges hi haurà una petita copa de cava amb motiu de l'exposició de la paret lateral dedicada a la Montserrat Roig, que ha comissariat una de les nostres ponents, la Maria Àngels Cabré, i per tant hi esteu convidats. Ara farem un petit repàs de qui era i com era i què feia, què volia, què somiava la Montserrat Roig. Després tindreu oportunitat al final de parlar. Jo sí que vull destacar, abans de presentar els ponents, un aspecte d'ella que a vegades no tenim prou en compte. La Montserrat Roig era membre de la, que se'n deia, Generació Literària dels 70, que és una generació clau en la continuïtat de la nostra literatura. És una generació que tenia dos elements. Una, que la major part d'ells van fer estudis universitaris i, si no, els oficials, sí els paral·lels consagrats a la literatura catalana, és a dir, que tenien un coneixement del passat, de si d'on venien, de la literatura catalana, tot i que eren moments de ruptura, sabien d'on venien, i aquesta és l'altra dada important, eren molt conscients de la tradició. És a dir, ells tenien consciència que amb totes les limitacions que els imposava el franquisme, i la Montserrat Roig era especialment dura quan parlava d'ella d'ells com a fills podrits del franquisme, malgrat tot això, sí que tenien consciència que eren els continuadors d'una tradició mil·lenària i que en aquest sentit tenien una responsabilitat envers la llengua, envers la cultura, envers la literatura. Per tant, era una generació molt militant en el sentit cultural i, per les circumstàncies, també en el sentit polític. Ara, si em permeteu, us presento els tres ponents que parlaran de tres aspectes diferents. La Maria Àngels Cabré, que també és una dona de múltiples facetes, és escriptora, és traductora, és assagista i és directora de l'Observatori Cultural de Gènere, que va analitzant la presència i l'aportació de la dona en diferents aspectes de la vida cultural del país. Ella ens parlarà com a autora d'un assaig que sortirà el mes de maig, has dit, que és una mena de retrat paral·lel entre la Maria Aurèlia Capmany, una altra dona indispensable en aquells moments, i la Montserrat Roig, que serà molt interessant de llegir. Ella ens donarà una visió una mica general per presentar-nos aquesta dona tan important, tan bàsica, tan indispensable com ha estat la Montserrat Roig. Comences tu. Molt bona tarda, gràcies Patrícia. Bé, la veritat és que és un plaer estar aquí amb aquestes companyies, que ja veureu que val la pena escoltar i parlar ni més ni menys que de Montserrat Roig. Jo vaig tenir la sort que l'Associació de Dones Periodistes m'escollís abans de l'estiu, el 2016 ja, per moderar una taula d'homenatge a Montserrat Roig, que va ser la primera activitat que es va fer a Barcelona a motiu del 25è aniversari de la seva mort al novembre del 1991.
Des de llavors, Montserrat Roig d'alguna manera m'ha acompanyat perquè m'he dedicat a passejar-la per biblioteques, per pobles, per ciutats, amb una conferència que es diu, perquè encara me la demanen, Montserrat Roig, 3 en 1, escriptora, periodista i feminista. Jo començaria, si us sembla, destacant aquesta faceta, no? Una dona polifacètica, una dona en aquest sentit, per mi, d'esperit republicà, no? D'esperit republicà no per casualitat, sinó perquè els seus pares ho eren i perquè ella deia: jo no sóc filla de la transició, jo sóc filla de la república. Sempre va ser una dona que va defensar la figura de la dona durant la república i tot allò que havia perdut la dona amb la guerra i el franquisme. No, no puc per menys que recordar que la seva mare, Albina Franzi Torra, escrivia a les revistes de l'època i era una dona interessada per la condició de la dona. Quan ella escriu, Montserrat Roig, un llibre que es diu Tiempo de mujer, entre interrogants, on recull tots els textos que tenen relació amb la dona que ella ha anat publicant, com ara pròlegs, articles, no, li dedica a l'àvia, a les germanes i a la mare, és a dir, la que seria la seva mare, Albina, les germanes i l'àvia, que diu que va ser feminista sense saber-ho. O sigui que ens trobem amb una dona que, com bé ha dit la Patrícia, durant els anys 70 es posa a escriure en català i ho fa des d'aquest esperit republicà. No? També perquè escriu en català. Doncs, entre altres coses, perquè era molt amiga, mestra i deixeble seva, va ser Maria Aurèlia Capmany. No? Maria Aurèlia Capmany els deia a les persones que tenien la sort de visitar la seva casa sovint, aquí hi ha alguna amiga que ho feia, els deia als escriptors: aprofita i escriu en la teva llengua, perquè en aquest moment ja sabem que és més difícil, però nosaltres ho hem pogut fer, vosaltres també podeu. Per això gent com Montserrat Roig i d'altres es van posar a escriure en català. Ella deia que per 3 raons. Primera, perquè era la seva llengua. Segona, perquè era una llengua literària. I tercera, perquè li donava la gana. No? Això també és important. Una escriptora d'esperit republicà que als anys 70 es posa a publicar llibres amb una llengua que en aquell moment no era tan fàcil publicar. No? Periodista i escriptora. No? Això també en remet a aquelles dones de la República que feien les dues coses. No? Hi havia l'Aurora Bertrana, hi havia la Rosa Maria Arquimbau, hi havia la Maria Luz Morales, tot de dones que eren 3 en 1, no? Que ho feien una mica tot. No? Inclús una Mercè Rodoreda també feia periodisme. No? En aquest sentit, és tan completa, Montserrat Roig, és una dona tan completa, quan et poses a estudiar els seus llibres, els seus articles, les seves feines, la primera cosa que veus és que realment va fer molta feina. En 20 anys de feina va fer realment molta feina. Ens trobem que com a narradora va tenir 3 interessos principals, jo diria que són la història de Catalunya en aquest cas, la història del segle XX, no? D'aquest segle tan complicat, les dones i Barcelona, i en concret l'Eixample, que era el seu barri i casualment també és el meu. No? O sigui, trobem que ella escriu 5 novel·les i 2 llibres de contes on aquests 3 elements estan molt presents. No? Quan ella escriu, per exemple, la seva primera novel·la, Ramona Déu, publicada l'any 72, el que fa és escriure sobre 3 generacions de dones, una àvia, una mare i una filla, i el que ens explica és tota Barcelona, tota la història de Barcelona al llarg del segle XX. No? En aquest sentit, és una novel·lista que fa la novel·la de Barcelona, com l'ha fet, per exemple, un Mercè, o com l'ha fet un Vázquez Montalbán, o com l'ha fet també un Mendoza, i en canvi sempre ens oblidem d'ella, aquesta faceta de narradora tan important, no? De retratista de la nostra ciutat de Barcelona. No? Què dir com a periodista? No? Jo sé que després ells aprofundiran en aquests aspectes, el periodisme de Montserrat Roig. No? Un articulista capaç d'escriure fins 2 dies abans de la seva mort, que és quan va publicar el seu darrer article a l'Avui, capaç de tocar tots els temes, capaç de fer que la gent del carrer, és a dir, el lector o la lectora, estigui pendent d'aquell article, com es feia abans, no? Que tothom sabia què havia escrit aquell dia Montserrat Roig. No? I la feina és ingent, la veritat és que jo crec que tots els homenatges seran sempre pocs per haver fet tanta feina en uns temps tan adversos. No? Ens trobem amb una dona que se'n va a Leningrad a fer un llibre, que se'n va a trobar a les persones que han sobreviscut als camps nazis i que ho fa inclús embarassada. Ella se'n va fer el llibre Catalans als camps nazis, que va publicar el 77, i directament diu: m'explicaven els testimonis i era com si hagués estat jo empresonada als camps nazis, no? Perquè realment era una dona molt jove, una dona que no havia tingut la sort de no viure aquestes situacions traumàtiques i que s'havia llançat amb tota la valentia del món a fer un projecte,
un projecte de país, perquè era el primer cop en què es donava veu a aquests testimonis, espanyols i catalans, sobretot catalans, no? I ho feia una noia jove, una noia guapa, una noia simpàtica que hagués estat més tranquil·la a casa seva o escrivint per una revista, per exemple, Lectures, no? I en canvi ella feia aquestes feines tan compromeses, perquè jo crec que sobretot el que va ser Montserrat Roig és una dona compromesa. En aquest sentit, ella deia a un dels seus llibres un moment que diu quan comencem a narrar, quan sentim la necessitat de sentir-nos narrats. No? En aquest sentit, ella explica tota aquesta història, ella explica els buits de la història, ja siguin els de les dones a Barcelona o els de les persones que han patit situacions tan complexes com el cercle de Leningrad o els camps nazis, i els explica perquè creu que són forats de la història que algú ha de cobrir. No? En aquest sentit, jo crec que Montserrat Roig va ser una dona tremendament compromesa i com a tal l'hem de recordar. No? Després d'afegir, jo crec que el seu sentit de l'humor, la facilitat amb què feia les coses o semblava, després de tanta feina, tot ho feia amb molta facilitat. S'ha de veure algun dels molts vídeos que hi ha a YouTube del programa Personatges, on va ella entrevistar el bo i millor de la cultura catalana, fins al punt que li van tancar el programa perquè treia a la gent massa bona i massa millor i parlaven tots massa clar. No? I bé, després ja donarà temps a parlar de la seva vinculació amb l'Ateneu, si et sembla, Patrícia, ho deixem una mica per després, perquè va ser molt estreta i va ser molt profitosa. O sigui que ja, torno al micròfon. Ja hi tornarem. Home, si jo li he de posar punts a la personalitat de Montserrat Roig, ara tu deies, jo li posaria l'humor, li posaria la vitalitat, li posaria la llibertat. De fet, ella és una dona que es va construint a ella mateixa una mica davant del públic, perquè tota la seva obra és una indagació sobre ella mateixa i sobre el món que l'envolta. És a dir, quan ella fa aquestes novel·les sobre Barcelona, està seguint un consell del seu mestre, Joaquim Moles, que li va dir, no podràs escriure si no clarifiques les teves arrels. Llavors ella fa aquest exercici de memòria per intentar reconstruir el passat de la seva gent i de fet el present d'aquesta gent de l'Eixample per ella és extremadament crític, és a dir, que ella és crítica en relació a aquesta gent. La fa tires, és a dir, la considera mesquina, considera que és una burgesia que ha abandonat el país, no? I per tant els tracta molt malament. Però també és una indagació la seva obra sobre la condició de la dona, en un moment en què la dona recuperava llibertats que havia perdut durant 40 anys. I per tant, les seves primeres novel·les, que són, i en això és un tret generacional, s'interroga sobre com la dona viu determinades circumstàncies, la sexualitat, l'avortament, els fills, les relacions, etc. No? I jo crec que en aquest sentit, l'obra que culmina aquest procés, que és L'hora violeta, ja és realment una novel·la d'autoficció, que diem ara. No? És a dir, que la seva vida està transparentada en les pàgines i ella pràcticament és la protagonista que viu. Per tant, la memòria i la condició de les dones, de la dona que és ella, són dos dels eixos fonamentals de la seva vida. El periodisme per ella, recordo que això ho comentava, deia, escolta, ara vaig a fer una sèrie de 12 programes de la televisió, recordem sempre els personatges i les entrevistes, però va fer de moltes sèries de programes sobre la gent gran, sobre la gent jove, o sigui, sobre una sèrie. I ella deia, no, jo aquells diners me'ls guardo perquè això em permet escriure una novel·la durant un any. És a dir, que ho feia realment per acumular riquesa suficient per poder després dedicar-se en cos i ànima a les novel·les. Bé, per parlar-nos d'aquesta Montserrat Roig televisiva, un col·lega, un company de feina, que és el Josep Serra i Fontelles, també escriptor, un escriptor de múltiples títols, però al qual no hem convidat ara com a autor, i si vol parlar en aquesta faceta tampoc li direm que no, però sí que ens interessa una mica com aquesta dona externa a l'aparell de la televisió, que era col·laboradora, que tampoc era una figura tan corrent en aquell moment, entra a televisió a fer la seva descoberta del gènere, del mitjà i dels personatges als quals veia. I per cert,
la Montserrat Roig, malgrat tot això que estem dient, era una dona terriblement insegura. O sigui, no era gens segura ni en relació a la seva obra ni en relació a la seva vida. Tot s'ho interrogava, tot s'ho replantejava, tot li feia angúnia i malgrat això tenia la vitalitat suficient per guanyar-se a ella mateixa. Senyor. Molt bé, bona tarda a tothom. Com que la meva oratòria no és massa fluida, per això vinc acompanyat de partitura, perquè no toco de memòria. L'experiència, molta gent això ja ho sap, l'experiència televisiva del Montserrat Roig va començar a l'única televisió d'aleshores, l'espanyola, amb el programa d'entrevistes personatges des del petit plató de Miramar a finals dels anys 70. Són gairebé 50 entrevistes que avui es poden veure a internet, jo us les recomano, la majoria, a TV a la carta. No fa gaires dies he estat mirant unes quantes i m'ha agradat molt l'experiència. Però l'any 1978 es va acabar el programa perquè la Montserrat figurava a les llistes electorals del PSUC i la van vetar. Va poder tornar al 1981 amb un programa d'entrevistes a polítics que es deia Clar i Català. I l'any 1983 va dirigir i presentar la sèrie de Los Padres, de Nuestros Padres, que és quan jo la vaig conèixer. Això eren uns programes d'una hora d'àmbit estatal on ella va donar a conèixer personatges de la tercera edat que es diu com a eufemisme, però desconeguts. Aleshores, recordo que el director, el cap de programes, que aleshores era el Sergi Jaff, li va dir, l'entrevista serà en el plató i en directe, però vull que tu vagis in situ, al lloc dels personatges, a conèixer els llocs. No tranquil·lament, no, tu allà et mulles i vas. Sí. I si gràcies a això vam viatjar per tot Espanya i part de l'estranger, que diuen. I així, clar, la vaig conèixer d'una manera que no és la del lector, sinó la del dia a dia, d'esmorzar, dinar, sopar i anar a prendre una copa amb la resta de companys de l'equip de televisió. Això va durar, el programa aquest dels nostres padres va durar del 83 al 84. I el 85 i part del 86 hi va haver com una segona part que se'n deia Búscate la vida, on eren personatges anònims però joves, la joventut d'ara, d'aleshores, des d'un xicot que treballava a un excursiador, a una quantitat de classes socials i d'oficis i beneficis. Bé, ell em va havia dit que se sentia molt més còmoda i tranquil·la en el circuit català que no pas en l'estatal, perquè ella, això que dius tu és veritat, era insegura i aleshores les càmeres mai s'hi va sentir de gust. A vegades semblava en una entrevista que se n'oblidava de les càmeres, però moltes vegades no dissimulava malament l'atenció. Fins i tot que moments abans de sortir al plató, per fer-se passar els nervis, reia per qualsevol cosa, una mica per descarregar-se l'atenció. Aleshores, clar, vam fer llocs, llavors parlaré d'alguns rodatges insòlids, perquè vam anar a Amsterdam, a París, a Nova York, a Nicaragua, i esclar, incomoditats en vam passar moltes vegades, i llavors veus la gent com reacciona, com reaccionem, no? Recordo un d'aquests rodatges a la petita illa de Lobos, que està propera a Fuerteventura. És una illeta deserta que llavors només està habitada per un vell que tenia cura del far. Dormíem en unes barraques, tot plegats, i l'equip, i el vell que es cuidava del far ens feia el menjar i l'ajudàvem a vegades a trobar el que en diuen patelles, que en castellà són lapes, enganxades a les roques, per fer doncs una paella improvisada. A Nicaragua, la població petita de San Carlos, al sud de Nicaragua i a la riba del llac Nicaragua, dormíem també en barracons, allà no hi ha ni hotels, ni pensions, ni res que s'hi semblés, infestats d'aranyes, us ho asseguro, de la mida d'una mà.
i les potes com dits, al sostre i a les parets. De tant en tant, jo recordo que feia molta calor, però malgrat això jo dormia amb el llençol fins tapat al cap, perquè de tant en tant senties plaf, i era una aranya que havia caigut a terra. Però no ens en va pegar cap, no. Cada dia menjàvem allà a Sant Carles frijoles, amb un ou ferrat petit, perquè ahir les gallines eren nanes, tot era petit. Entrevistàvem un cooperant espanyol que havia muntat un taller mecànic a la selva per tal de reparar cotxes i tractors. Vam improvisar una unitat mòbil amb dues càmeres per gravar tot el programa. Cada dia, a l'hora de la posta, apareixien núvols densos de mosquits minúsculs de color verd. Calia anar pel carrer amb la boca closa i els ulls clucs. Però, per sort, aquells insectes no picaven i l'endemà es morien. Al matí, homes de la neteja passaven a escombrar els carrers i aplegaven els mosquitets amb munts a cada cantonada, cada dia el mateix. Vam fer un programa sencer també per una petita unitat mòbil a la presó de Lleida. Es tractava d'un jove que complia no sé quants anys de condemna. Al monestir benedictí de Leire, a Navarra, vam conviure 4 dies amb els monjos. El tema del programa era un monjo de 20 i pocs anys. Per entrevistar la cantaora Bernarda de Utrera, vam conviure amb la comunitat gitana d'aquella població sevillana. Van ser molt afectuosos, ens convidaven a dinar, a sopar, ens va organitzar una festa nocturna, ballaven i cantaven a qualsevol hora. La Montserrat era molt llançada, s'atrevia a tot. Era vehement i apassionada, però al mateix temps força vulnerable. L'any 1975 va acollir al seu pis del carrer Violent algun membre del PSUC buscat per la policia. En els rodatges no feia escarafalls per anar amb bicicleta pels carrers d'Utrecht o baixar a una mina asturiana o muntar a cavall per les immenses planures prop de Ciudad Rodrigo, Extremadura, a la finca de l'entrevistat Conde de Montarco, ramader, amic de José Antonio Primo de Rivera i un dels fundadors de la Franja Espanyola. Vull dir, nosaltres també, ella tocava totes les tecles, dreta, esquerra, centre i no té surt. Ell prenia notes en una llibreta d'espial. Cridava l'atenció a la seva lletra de col·legiala com d'escola de monges. Era com una lletra com infantil, molt pulcre, però era molt sentimental. Tant a les entrevistes, o al plató, o als rodatges, quan alguna cosa li tocava el cor, li espurnejaven els ulls. De seguida, però, es posava a riure. Si alguna vegada havien discutit, però, era per la seva sistemàtica manca de puntualitat. Això sí, tenia una catxassa impressionant. Amb els seus amics era molt generosa, de vegades massa, perquè algun cop havia favorit a més d'un que a la llarga la va defraudar. Sovint, li agradava fer el pallasso. Explicava uns acudits força suats, alguns més d'una vegada. A una avinguda de Manhattan va voler que li fes una foto besant el productor del programa. I em va dir, com que porta barret, perquè polisquejava, i jo també, semblem en Humphrey Bogart i la Lauren Bacall, em va dir. En un rodatge, a l'hora de sopar amb tot l'equip, que hem set, ens va convidar a sopar amb la condició d'escoltar-li les anècdotes viscudes a Sant Petersburg per escriure l'Agulla Daurada, una crònica sobre el setge que Leningrad va patir a la Tercera Guerra Mundial. És a dir, perquè li dediquessis la nostra atenció, ens va convidar a sopar a tots. I coses molt divertides. Com a directora i presentadora d'aquelles dues sèries, el Montserrat cobrava 4 vegades més que jo com a realitzador de plantilla. Jo li feia broma, li deia, l'havien pagat. Però ella s'ho prenia rient, com quan l'anomenava burgeseta de l'Eixample. Jo tenia una novel·la, la primera, premiada i no publicada per culpa de la censura, a les acaballes del franquisme. Del franquisme, no del general. I li vaig dir a la Montserrat, no cal posar mi d'escriure novel·les, en aquest país qui més qui menys n'ha fet alguna. Ah, sí, em va dir ella, sí, jo mateix. Llavors vaig explicar als meus instituts de la meva novel·la, que dormia en un calaix feia 11 anys, i em va dir que ella dirigia una petita col·lecció en català a l'editorial de Vijalbo, però que si no li vedava, per més amics que fóssim, no la publicaria. Doncs la va llegir, la va agradar, li va agradar i me la va publicar. Va ser la primera novel·la meva publicada gràcies a ella. Jo crec que anava curta de son.
Entre conferències, col·laboracions a la premsa i els viatges, se dormia amb facilitat a l'avió, anant en cotxe, havent dinat, si podia, i fins i tot al Metropolitan de Nova York, on vam anar a l'òpera, potser era el jet lag. L'any 1986, amb motiu del seu 40 aniversari, va organitzar una gran festa a la sala de ball Festa Major. Potser hi havia més de 200 convidats. No va parar de ballar, fins i tot amb la Marina Rossell. Lluïa una llarga trena postissa. Estava exultant. Li quedaven només 5 anys. Adorava el seu pare. No me'l toqueu ni amb una floreta, ens deia. Quan ell va morir, 4 anys abans que ella, vaig anar al tanatori. Només en veure'm se'm va llançar els braços plorant. Era el meu pare, era el meu pare, va cridar desconsolada. Vull acabar aquesta semblança de l'escriptura amb una anècdota. Érem a una terrassa a la plaça del Castillo de Pamplona, a mitja tarda, i havíem acabat el rodatge d'aquell dia. La resta de l'equip se'n va anar a fer un tomb i jo em vaig quedar sol amb el Montserrat. No recordo de què parlàvem, gairebé sempre ho fèiem en broma. Ella va començar a cantar Camí de la Font, una cançoneta de Peles Mestres que s'havia fet molt popular als anys 50 i 60 amb la veu de l'Emili Ventrell. No era la primera vegada que ens l'havia cantat. Li vaig dir si coneixia no Camí de la Font, sinó La Font, també de Peles Mestres. Com que no en sabia res, li vaig recitar, no pas cantar. El tema de la cançó és tan trist i sentimental que la Montserrat va acabar plorant. Em va agafar tanta sorpresa que em va encomanar les seves llàgrimes. Però de seguida, en veure'ns plorar l'un a l'altre, ens va agafar una riallera incontenible. En aquestes ens va enxampar l'equip de televisió. Ens vam haver d'inventar l'excusa que un acudit molt simple ens havia fet petar a riure. Naturalment, vam voler saber l'acudit. Em vaig deixar anar un de molt absurd que recordava del puto fet d'abans de la guerra. Van trobar que no n'hi havia per tant. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies per aquest retrat tan ple de vida, tan ple de records macos i que va perfilant una mica la manera com era la Montserrat. Ara li donarem la paraula al nostre tercer convidat, el Quim Torra, editor, bueno, a més d'activista en diferents causes, expresident d'Òmnium Cultural, però sobretot editor perquè amb aquesta editorial a contravent ha fet una tasca ingent per recuperar la veu de periodistes de l'època de la República injustament oblidats a través de la seva obra i de tornar-los a publicar. Bé, anant una mica més cap aquí, es va trobar amb articles de la primera època de la transició de la Montserrat Roig i els ha editat i ara ens en parlarà. I és important separar-ho d'aquesta tasca televisiva perquè és en aquest periodisme que inclou els camps nazis, inclou l'agulla daurada com a experiències que ella vol relatar en primera persona, senti, quan la Montserrat ensenya més clarament el seu compromís ideològic i nacional i amb temes també quotidians de la vida quotidiana, aquella crítica a les actituds passives de la societat, aquella crítica a les actituds mesquines, aquella crítica a les actituds que ella volia desterrar de la seva societat. Per tant, per copsar realment el compromís de la Montserrat Roig amb una sèrie de valors, amb una sèrie d'actituds, també amb una determinada ideologia, òbviament era una dona d'esquerres, amb el feminisme, amb tot, Quim Torra. Molt bé, doncs moltes gràcies per invitar-me, moltes gràcies a tots vosaltres per haver vingut. Jo no vaig conèixer a la Montserrat Roig, però m'imagino que amb molts de vosaltres era una presència estranyament familiar. Una presència que havies vist per la televisió, que seguies assíduament pels diaris, probablement també, com molts de vosaltres, jo començava l'Avui sempre pel final, llegint l'article de la Montserrat Roig, era una presència doncs, que t'influïa molt més enllà del que podia ser puntualment doncs, les novel·les que periòdicament anava escrivint. No? I per tant, em sembla molt rellevant que es posi aquesta atenció, aquest focus,
en la seva obra, diguem, de periodisme. I està bé que ho mirem des d'aquest punt de vista, però em sembla que essencialment Montserrat Roig era una periodista, a més a més, amb voluntat de dignificar un ofici, l'ofici d'escriure. I certament també està bé que distingim el periodisme televisiu de la resta del periodisme a la Roig, però en la resta del periodisme a la Roig posem-ho tot. Posem els seus llibres de viatge, posem les seves biografies, posem la monumental i colossal història dels exiliats catalans i deportats als camps nazis, i posem els seus articles periodístics. Tendim a pensar a periodisme a articles en premsa, i això penso que una de les del que més m'agradaria incidir és intentar destruir aquesta idea. Em sembla que justament l'escriptura de la Roig va molt més enllà d'aquests articles, i tota aquesta obra de creació, diguem, de no ficció, molt en la línia de la Premi Nobel, de la Premi Nobel Rosa, exacte, mai aconsegueix pronunciar el seu nom, d'aquesta obra de Svetlana, de donar veu a molta gent, no? D'aquesta polifonia de veus, jo penso que ella justament amb els catalans als camps nazis ho aconsegueix, no? O un Vasily Grossman també amb el Llibre Negre i tots aquells relats, i per tant transmetre una realitat, unes recerques, una recerca de la seva veritat, que és el que em penso que Montserrat Roig volia escriure. Per tant, durant molts anys la Montserrat Roig és una presència al meu costat, fins que sincerament vaig acudir a l'Arxiu Nacional de Catalunya, no precisament per buscar més articles, sinó per buscar les entranyes de com s'havia construït els catalans als camps nazis, que per mi ha estat una de les meves obres també capdals de lectura, i que m'obria no només un món desconegut, sinó a més a més una manera d'escriure que també em sembla que ella introdueix a Catalunya d'una manera espectacular, i probablement de les primeres en fer-ho. I allà em vaig trobar efectivament una carpeta perfectament ordenada, i uns articles seleccionats que eren els diaris d'uns anys amb aquest títol, que em sembla que la seva mare l'havia ajudat, perquè l'ajudava molt a ordenar i retallar les seves coses. També la influència del pare també ara s'ha destacat. És capdalt, penso jo, amb la seva manera de ser, amb les conviccions de la Montserrat Roig, i per descomptat amb una cosa que significava ara mateix al començar, la idea de la santa tradició, i de la santa continuïtat. Jo penso que la Roig, i si em permeteu, penso que potser probablement amb el Ramon Barnils, Quim Monzó, algun altre, però tampoc no masses, són els primers escriptors d'aquesta generació 70 llargs que miren enrere, que són capaços de veure més enllà de l'esvoranc del franquisme del 39, i que per tant intenten fer de baula de la cadena, intenten relligar la tradició republicana. I són escriptors republicans. Ja comencen a tenir una veu que ens lliga amb aquella tradició, que es preocupen dels autors que han mort a l'exili, o que el franquisme simplement va fer callar la seva veu. Per tant, ens recuperen un altre món. Estan molt preocupats. Ells s'adonen que no són els primers a escriure, sinó que hi ha tota una tradició darrere, i van a buscar-la. Penso que aquest és el primer punt que a mi m'agradaria posar de manifest. No? S'ha dit també la ironia i la llengua, i si voleu el catalanisme, i si voleu el feminisme. Montserrat Roig la pots veure des de diferents angles, no? És bastant prismàtic els punts de vista. Però en qualsevol cas sí que remarcaria el tema de la llengua i del catalanisme. Precisament en aquests articles de la transició, ella fa moltes reflexions sobre la llengua, sobre el per què ha hagut de justificar-se per escriure en català, sobre la voluntat d'escriure en una llengua literària, amb una vocació universal. No? I si em permeteu, hi ha un text que em sembla molt, molt contundent en aquest sentit, que breument m'agradaria llegir-lo. Diu: cal haver-te sentit estrangera dins la teva pàtria, cal haver passat per provinciana,
durant molt de temps, quan pretenies parlar a les assemblees universitàries d'ara farà 10 anys. Cal haver-te llançat a llegir els teus gairebé d'amagats, com en un ritu. Cal no haver-se mullat mai davant dels interessos dels pedants, aquests que, com diu el meu pare, sempre van amb el nas en l'aire. Cal haver anat una mica pel món i sentir-te com els jueus sense ser-ne, haver explicat amb obstinat cansament allò de «soc catalana i això vol dir…». Punts suspensius. Així és com la Montserrat Roig enfoca aquells anys de la transició des d'una lluita antifranquista que ja portava, i amb uns articles que avui ens sorprenen encara per la llibertat i l'audàcia amb els que els escriu a la mort de Franco. Són dos articles que s'escriu a treball realment d'una contundència. Penses, quina valentia, quin coratge escriure encara sobre un franquisme que sí, el dictador havia mort, però el franquisme encara perdurava. No? Un altre punt que també m'agradaria ressaltar, i vaig acabant, és la contemporaneïtat. Certament Roig mira enrere i li agrada tractar infinitat de temes històrics, de personatges, etc. Però Roig és sobretot una periodista alerta amb la contemporaneïtat, amb el que està passant en aquell moment, amb el que està passant a Barcelona, el que està passant al seu barri, el que està passant gairebé en el seu carrer. I per tant va buscar els homes i les dones que són els que l'interessen, en definitiva. Té una frase que d'alguna manera ve dir això, no? M'interessen les coses, però perquè les coses les fan els homes i les dones, i per tant el meu interès està en què fa aquesta gent. No? I ell escriu sobre aquesta gent, sobre els seus veïns, sobre el que està passant. Per això és tan interessant. I per això rellegir Montserrat Roig és un interès que va molt més enllà, doncs, de la simple crònica històrica, sinó perquè hi afegeix un punt de literatura i de transcendir del moment. I finalment m'agradaria, doncs, tornar al que comentava. No? Tothom té la seva manera de veure la Montserrat Roig. Per mi és la passió i la dignificació d'un ofici. Penso que és dels primers també periodistes, escriptors, em sembla que també ho va dir la Marta Passarrodona, no? Una escriptora total, certament mires els seus interessos i ho abarca tot, ho intenta des del teatre fins al reportatge, a la biografia, etc. Toca tots els camps, però els toca amb una voluntat de professionalització. I això em sembla molt, molt important, perquè obre un camí, sent dona d'esquerres, escrivint en català, obre un camí complicadíssim, no? I ella s'entesta a seguir-lo. No? Per més dificultats, escolta'm, no, és que això no es pot fer els dissabtes o els diumenges de la tarda. Vull dir que si tu ets un escriptor amb vocació d'escriptor, de periodista total, aquesta és la teva vida i has de poder viure d'aquesta vida. No? Jo celebro que la paguessin també al circuit català i que això, doncs, probablement també la permetés potser fer altres obres. Imagineu-vos aleshores de recerca de fer els catalans als camps nazis o de fer les biografies que ell es planteja. Això és una quantitat d'hores absolutament ingent, impagat, mal pagat, etc. Que ella se'n sortís, que professionalment ella se'n sortís, jo em sembla que també té un valor de pionera importantíssim. Molt bé, però també és veritat que aquesta tossuderia a dir jo em guanyaré la vida escrivint, que això de molt joveneta, quan no tenia un duro, ho va decidir, diu jo em guanyaré la vida escrivint, l'obligava a no dir que no a res, és a dir, a acceptar qualsevol desafiament professional, i en aquest sentit sí que va obrir molts camins, però ara quan la llegeixes te n'adones que la seva manera d'exercir el periodisme, tot i que és absolutament moderna quan el llenguatge, és molt més profunda del que s'escriu avui en dia. És a dir, que tenia sempre aquesta inquietud d'anar més enllà, d'aprendre d'ella mateixa tot fent-ho. Per cert, d'aquell llibre de la transició, d'articles de la transició, citaré una frase. Quan s'aprova la Constitució, la Montserrat Roig escriu: en aquesta Constitució no hi ha ni el meu sexe ni la meva nació. Sexe per gènere, òbviament. Maria Àngels, explica'ns l'Ateneu,
la Montserrat Roig. Explico l'Ateneu i em deixeu abans explicar una petita cosa que enllaça amb el que ha dit el Quim. El Quim parlava d'això, de la Montserrat Roig com a baula, no? I com a baula literària, cultural, intel·lectual en general, no? I jo pensava, bueno, ja fa temps que penso en aquesta tríada de dones, que van ser la Víctor Català, la Capmany i ella, no? Que van fer això, permetre que als anys 90 les persones que entràvem a la facultat, no? Com ara jo, que vaig estudiar a la mateixa facultat que ella, no? I rebéssim aquesta herència feminista que venia de veure que la Roig feia coses, veure que la Roig estava activa, no? I ella venia de la Capmany i elles venien de la Víctor Català, no? En aquest sentit, són tres models de dones, són tres models de feminisme, no? La Víctor Català, una dona soltera, la Maria Aurèlia Capmany, una dona que decideix no tenir fills, però viure en parella sense casar-se i diu, millor em dedico als meus llibres que no pas a tenir fills, i Montserrat Roig que li diu a Maria Aurèlia Capmany, jo no vull escollir entre tenir fills i escriure llibres. Jo vull fer les dues coses. No? Una dona que va poder fer-ho tot i que en aquest sentit sí que deia la Simone de Beauvoir em serveix, el llibre La dona catalana de la Capmany em serveix, però jo escolleixo la part que vull perquè jo pertanyo a la línia feminista del que se'n diu el feminisme de la diferència, que és el recent, diguem, que és el que permet que les dones tinguin els mateixos drets però també tinguin particularitats pròpies, no? Com ara la maternitat o les que els hi vinguin de gust. No? I vull fer un petit apunt abans de passar al tema de l'Ateneu. Si ella va pertànyer a l'Ateneu, va entrar a l'Ateneu l'any 76 a la Junta, 10 anys abans, a l'any 1966, ella estava vinculada, havia estudiat al Teatre Adrià Gual, que va posar en marxa la Maria Aurèlia Capmany amb el Ricard Salvat a la cúpula del Coliseum. En conseqüència, feien una sèrie d'interpretacions, etc., i feien obres a diferents indrets, com per exemple a París, no? I agafen un tren nocturn, Maria Aurèlia Capmany, Montserrat Roig i una sèrie de companys del Teatre Gual, per anar a fer la defesió d'Alberti, si no m'equivoco, i un espriu, Ronda d'amor a Cinera, si no m'equivoco. No? La qüestió és que en aquella nit ella decideix posar-se a parlar amb Maria Aurèlia Capmany del llibre que acabat de publicar La dona a Catalunya. No? I passen tota la nit xerrant les dues, fins que ella arriba a París, parlem d'una noia jove de 19 anys, i diu, jo quan vaig arribar a París era una altra. És a dir, el procés aquest de comunicació, no? de passar el testimoni a la persona següent, no? Víctor Català, Capmany i Roig. No? I de fet, a posteriori, als anys 70 i ja 80, quan Víctor Català era oblidada per alguns dels grans prohomes que han fet la història de la literatura en aquest país, i en concret un de molt famós li va dedicar tres línies a una història de la literatura, elles dos la van reivindicar a la premsa, no una, les dues, la Capmany i la Roig. No? D'aquesta Roig tan interessada perquè les coses funcionessin bé, ve la seva vinculació a l'Ateneu, no? Justament, i ara parlo d'aquesta història tan bonica, que és com Montserrat Roig va aterrar aquesta casa per fer una cosa tan interessant, juntament amb els seus companys, que, com era democratitzar l'Ateneu. No? Ella veu un Ateneu massa franquista en el moment en què les institucions deixaven de ser-ho. En conseqüència, ella pensa que ja toca fer aquest canvi, parlem de l'any 1975, i amb uns companys decideixen presentar una candidatura alternativa a la que llavors governava l'Ateneu, que es deia Salvem l'Ateneu. No? La idea era fer una sèrie de coses, per exemple, introduir l'ús del català, introduir una sèrie de personatges de la intel·lectualitat i la política que havien tingut l'Ateneu vetat, no? I en conseqüència aconsegueixen tres d'ells, Montserrat Roig i dos companys, entrar a la Junta. No? En aquesta Junta comencen a incordiar tot el que poden, segurament amb força gràcia. Ara tenim una part de l'exposició a l'entrada de l'Ateneu, però tindrem d'aquí un parell de setmanes una sèrie de papers que expliquen aquesta història, no? I els tindrem exposats a la biblioteca d'aquí d'aquesta casa. No? Què succeeix llavors? No? Que acaben guanyant la partida, no sense gaires, sense uns quants ensurts, no? Per exemple, una amenaça de mort inclosa, no? Que un grup d'ultradreta que es diu Adolfo Hitler els hi fa arribar. No? Són un grup de joves
rebels que decideixen que l'Ateneu mereix canviar, que per exemple mereixen els socis poder votar els seus representants, etc, etc, no? I és una història molt bonica, una història que abans començàvem amb el Quim, que moltes persones no coneixen, no? Perquè va ser un pas, diguem, ràpid de Montserrat Roig per l'Ateneu, va estar un parell d'anys, diguem, per aquí, no? A posteriori ella va enganxar amb el seu compromís polític, que ja venia de lluny, perquè ella quan era jove, quan estudiava filologia a la universitat, ja havia estat vinculada als grups marxistes, tot i que lògicament els dos dies va decidir que eren massa masclistes per ella i va decidir que no. Després va estar afiliada al PSUC a la clandestinitat i a posteriori, quan toca les primeres eleccions democràtiques el 77, ella accedeix a formar-ne part d'una llista i es presenta com a diputada i d'alguna manera substitueix el seu compromís cívic i social amb l'Ateneu per aquest intent de comprometre's una mica més enllà. Jo crec que va tenir la sort de no sortir escollida, això va permetre que fes molta més feina literària, no? Si l'haguéssim tingut de diputada, aquí tenim a una persona que coneix el tema, doncs hauria d'haver-se barallat més per altres coses i segurament no ens hagués deixat tants llibres i tants articles i valia la pena que ho fes. Però és molt bonic conèixer aquesta història de compromís cívic amb la ciutat, amb una entitat tan emblemàtica com aquesta, una entitat que té una llarguíssima tradició, però que va tenir la immensa sort de tenir visitants il·lustres, com ara, per exemple, un Jaume Fuster. Hi ha una fotografia a baix que retrata Montserrat Roig amb Jaume Fuster, gràcies a aquest grup de persones joves que van fer aquest intent d'entrar a l'Ateneu, boicotejar-lo i democratitzar-lo a la vegada. No, no puc no agrair-li a Pilar Aymerich les seves fotografies. Gràcies per venir també, Pilar. Són seves les fotografies de la part de l'exposició que hi ha a l'entrada. Ja veureu que són fotografies que valen moltíssim la pena i jo li vull agrair que les hagi cedit desinteressadament. Ella va estar molt a prop de Montserrat Roig, en concret des de l'època en què les dues volien ser actrius i estudiaven a l'Escola de Teatre d'Adrià Gual, passant per tot aquest llarg procés, passant per personatges, era ella qui acompanyava Montserrat Roig i feia les fotografies dels personatges entrevistats i és una persona que sempre va estar molt a prop d'ella, o sigui que em fa especial il·lusió que les fotografies que es mostren aquí siguin de la Pilar Aymerich. Gràcies. Ara, Pilar, no te'n salvaràs, et donarem la paraula i hauràs d'evocar algun aspecte de la... Estàs allà, ara et trobo. Algun aspecte de la Montserrat Roig. Jo el que voldria dir abans de fer una petita ronda entre els tres i tancar la nostra part i donar la paraula al públic, és que penséssim que amb tota aquesta feinada, amb tot aquest compromís, amb aquesta transcendència, amb aquesta profunditat, amb aquest menjar-se el coco amb les coses, malgrat tot això, la Montserrat era una persona extremadament alegre, extremadament seductora, era guapa, era molt seductora, era molt alegre, era una persona que sempre acabava sent el centre d'una reunió, no perquè assumís més protagonisme, sinó perquè realment era una persona d'un gran magnetisme. És a dir, era una persona molt vital i molt abocada a viure la vida en tots els aspectes fins a l'escorrim, no? I potser per això la vida li va resultar tan curta, sí, perquè realment va cremar la seva existència, però d'una manera alegre i convençuda. És a dir, no pensem ara en una persona transcendent, en una persona que estava sempre lucubrant. Era una persona molt profunda, però alhora era una persona molt vital. No sé, Quim, si vols afegir alguna altra cosa sobre la qüestió del catalanisme. Si la Montserrat Roig va tenir una època, i suposo que ho podem comentar, en els anys 80, en què la literatura catalana va tenir una mena de declivi de prestigi. Així és com la primera generació dels 70 va ser rebuda amb molt d'entusiasme i de fet tothom seguia el mateix circuit, no? Començava presentant-se als premis de la nit de Santa Llúcia i d'allà anaven a publicar bé a l'editorial Laia, bé a Edicions 62. No? I el circuit era aquest per tothom. Però als anys 80 la literatura en català va començar a tenir una davallada de prestigi i el prestigi, com tu has insinuat,
És a dir, si parlem de les novel·les de Barcelona, eren el Mercè i el Mendoza i el Vázquez Montalbán, i el prestigi mediàtic estava en la literatura en castellà, que ocupàvem tots els punts de referència. I la Montserrat Roig això ho va patir molt. És a dir, això li va saber greu. I li va saber greu perquè la seva obra va quedar una mica triturada dintre d'aquest mecanisme que a poc s'han anat recuperant, però ha costat. No sé si vols comentar alguna cosa en relació a això. Més que res, com que ve Sant Jordi, i jo el que us convidaria és a llegir la Montserrat Roig. Està pràcticament tot publicat. Els seus articles, la Roig sobretot en premsa escriu bàsicament al periòdico, els seus melindros, que estan pràcticament també tots publicats. I després a l'Avui, que també fins al darrer article doncs, també ho està. Però jo penso que justament per un autor, o perdoneu, per un lector com sóc jo, que prefereix la no ficció, la Montserrat Roig t'obre un camp de possibilitats immensos. No? Vull dir, els seus retrats literaris, que són d'una, fruit de les seves entrevistes, són d'una gran agudesa. A mi, amb molts personatges que jo després m'he intentat enfrontar, he anat a buscar el títol dels seus retrats i dic perfecte, no sé, sobretot un que conec especialment, l'Eugeni Xammà, periodista, que ell el va anar a veure a l'Ametlla i el va retratar com el llop salvatge. I dic ostres, no he pogut mai trobar una definició millor que aquesta per retratar un personatge que després jo m'hi vaig passar hores i hores i hores. No? Dic que per tant té aquesta capacitat de transmetre't alguna cosa que tu no veus, no? Dels personatges amb els quals entrevista, els seus llibres de viatge, a mi l'Agulla Daurada em sembla un llibre esplèndid, esplèndid, més enllà de la història que explica quan se'n va i quan et deixa anar doncs, les descripcions dels llocs, dels paisatges, de la gent. Jo realment, o les seves biografies, no? Vull dir que per tant un lector pot trobar una àmplia gamma d'interessos a Montserrat Roig, jo us convidaria a aquest Sant Jordi doncs, i per descomptar les seves novel·les i els seus contes, eh? però m'agradaria una cunya per la seva obra de no ficció i convidar-vos a llegir-la. Sí, poder hauríem de dir que estan gairebé tots els llibres en edicions noves, però el que no hi és una edició dels Catalans als Caps Nazis. Jo animaria, en principi està a punt, però si no arriba, doncs estaria bé animar alguna institució a que ho fes. No? Jo voldria recomanar un llibre en concret, que és Digues que m'estimes encara que sigui mentida, que per mi és el llibre més emblemàtic de Montserrat Roig i l'he llegida sencera, i és un llibre que hi ha algú que pensa que és un llibre de memòries, perquè bé, aquest títol es presta, però clar, una dona que mor jove no se li acut mai fer un llibre de memòries. En realitat és un recull de pròlegs, de textos, on ella explica el procés d'escriure, no? Els diferents mecanismes, no? Com s'apropa una a la literatura, en el seu cas concret com ho fa ella. No? Hi ha una idea molt bonica dintre i molt interessant i molt útil, no? Per a les dones que escrivim, que és la idea de la mirada bòrnia. No? La mirada bòrnia, d'alguna manera, Montserrat Roig la inventa per dir les dones quan escrivim mirant cap a fora amb un ull i mirant cap a dintre amb un altre, perquè la vida l'hem viscut diferent, el món l'hem participat d'una manera diferent i hem hagut de fer això, aquest doble exercici. No? Ens estem construint perquè no ens han deixat construir-nos amb normalitat i al mateix temps hem d'estar pendents de com gira el món. No? O sigui que realment, si voleu començar per un llibre, aquest Sant Jordi, tots són fantàstics, però Digues que m'estimes encara que sigui mentida, ho és una mica més. Molt bé. Jo, per la meva part, recomano L'hora violeta, que és una novel·la que m'encanta, és una novel·la generacional, és una novel·la de dones, és una novel·la d'indagació, insisteixo, sobre la condició de dona, i és una novel·la on ella, sense gaire pudor, es transparenta i explica els seus conflictes vitals, que eren sempre molt complexos, sempre. Però no sé si tu vols afegir alguna cosa. No. Potser perquè bueno, estic pensant i intentant resumir tot, he tret una mica la palla que pogués parlar, perquè és clar, ja, anècdotes amb ella viscudes en aquest dia a dia durant pràcticament 2 anys, n'hi ha moltes, el que passa que no són ni representatives, no són ni significatives,
i sabien més anècdotes o coses o algunes coses dites i d'atzar que són més de cafè que no il·lustren pas gaire. Jo crec que amb el que he explicat abans és una mica una visió completa d'ella com a... esclar, jo la coneixia més com a amiga que com a professional, perquè quan ella feia la feina jo estava al control. És a dir, la veia com la veia tothom a través dels monitors. El tracte amb ella era directe, clar. I sempre hi va haver des del primer moment que a mi em va semblar la primera regidora allà al despatx del cap de programes amb un traje jaqueta i alta i això, dic, ui, la mare, tindrem problemes. Però no, en absolut, en absolut. I això que quan les vegades que jo havia vist, no massa vegades, treia el Jedi, tenia un caràcter fort, perquè era forta amb tot, amb la rialla, era veiament amb tot, amb el bo i amb el dolent. Sí. Tenia geni, el treia i feia respecte. Sí. I tant. Bé, llavors ara és el moment que pugueu comentar, pugueu... Posem llum. Et sembla que li preguntem a la Pilar Aymerich que ens expliqui alguna cosa sobre personatges? Ja l'hem compromès. Així és que Pilar no te'n salva. A mi m'agrada molt al final aquesta exposició que vau fer aquí a la Virreina que es titulava Només 49 personatges perquè els directius de Televisió Espanyola en el seu moment van pensar que a Catalunya només hi havia aquells 49 i van tancar el programa dient que no hi havia ningú interessant que no hagués sortit ja, que no valia la pena. No? I aquella foto que tens que surts tu amb la Montserrat Roig amb aquell rètol a la porta de la Virreina trobo que és simptomàtic de com funcionava aquell temps després, just després de la mort del general Franco. La Montserrat aleshores tenia una llista de personatges després d'aquests 49 increïble, on hi havia l'Espriu, hi havia quantitat de gent i l'excusa que van donar va ser que ja s'havien acabat els personatges aquí a Catalunya, que ja no n'hi havien més, no? Que tot l'altre ja no era gens interessant. I llavors va ser quan vam marxar i vam fer l'exposició aquesta amb les fotografies, clar, jo ella, quan en el programa Personatges, ella abans de fer l'entrevista anava a veure el personatge i jo anava amb ella. Llavors vam establir que com que l'entrevista era en el plató, perquè la persona que estava veient el programa es fes una mica la idea de com era el personatge, llavors jo aprofitava i feia fotografies o a casa seva o portant-lo pels llocs de Barcelona que l'identificaven més. Llavors, quan passaven les fotos, sempre eren unes 30 fotografies, hi havia una veu en off de la Montserrat explicant el personatge. Això provocava que quan l'espectador començava l'entrevista ja el coneixia una mica. No? I era una fórmula que va tenir bastant èxit amb el que és el programa. Llavors bé, aquestes anades amb la Montserrat era una mica doncs bé, endinsant-se en el món del personatge. I era aquí quan ella doncs treia la seva gran, diríem, el seu gran personatge entrevistador, no? Jo crec que era una gran entrevistadora, una gran periodista, que ara se'n comença a parlar però sempre s'havia donat més importància a l'escriptura, a la novel·lista, que no a la periodista. I a mi em sembla que són dues coses que bé, ella, per mi, el fet del periodisme era una mica un periodisme literari, moltes vegades inclús poètic, i que en allà era on donava la seva visió subjectiva, tant sigui del personatge com d'una notícia, i es veia realment la profunditat amb què afrontava o un personatge o un reportatge, perquè havia fet també per Destino, havien fet molts reportatges sobre les minyones, la delinqüència, hi havia una sèrie que fèiem que es deia Acontecimientos del siglo XX, i aquí que havia tota aquesta marginació d'aquella època franquista que era bastant difícil que sortís als diaris. Escolta, una pregunta. En aquesta sèrie de personatges, molts eren personatges contemporanis que estaven més o menys en actiu,
però altres ja eren personatges grans que estaven una mica aparcats. Ella els coneixia o els descobria mentre es feia l'entrevista? És a dir, ella tenia consciència de, a part que li sonés el nom, diguem-ne, ella havia de construir la seva imatge d'aquest personatge o ja la tenia feta? No, normalment ella la construï, o sigui, la tenia ja, després la construïa, però primer, abans d'anar a veure un personatge, la Montserrat amb això sí que era molt rigorosa, s'informava molt i a vegades discutia amb pues, un personatge així, jo, perquè a mi com a fotògraf també jo em nego a fotografiar una persona que no sàpiga qui és. I llavors, doncs, normalment, abans de veure aquest personatge, el discutíem, i no solament abans, sinó que després, quan ja havíem sortit de l'entrevista, llavors normalment sempre discutíem de com veiem el personatge, no? I a vegades, o sigui, ella sempre deia que quan jo feia fotografies li interessava molt estar allà perquè llavors veia com es comportava el personatge i que els seus moviments, la seva actitud davant de la càmera també li donava molt el com era aquella persona. Vull dir, ella s'endinsava tot el que podia amb el personatge que tenia davant. I alhora recuperava una part de la història del país. Oh, i tant, i tant. No sé si voleu fer altres comentaris. És bonica l'entrevista que li va fer a la Rodoreda el dia aquell del dinar a la Punyalada, que és un dels retrats paral·lels que jo crec que val la pena llegir, que aquests sí que no estan reeditats i valdria molt la pena perquè és un exercici de periodisme literari per excel·lència. Hola, bona tarda. Jo voldria preguntar un tema que jo plantejo personalment diverses vegades amb ella i amb altres persones que lamentablement ja estan entre nosaltres. Com penseu, a la taula, bueno, jo tinc la meva opinió personal, com viuria la Montserrat Roig avui en dia el moment polític que tenim actualment, especialment amb el procés? Quines creieu que seria la seva posició davant de la situació que tenim actualment? Jo crec que és absolutament agosarat dir-ho. El que sabem de la posició política de la Montserrat Roig és que era catalanista, que era federalista, en el que és el que el seu àmbit d'influència defensava en aquell moment, que és un federalisme que no s'ha complert, és a dir, que no està sobre la taula, ni ha estat mai sobre la taula. Per tant, com a persona crítica, no sabem com hagués evolucionat i jo no m'atreveixo en absolut a dir-ho. El que sí sabem és això, que era una persona molt crítica, que estimava molt el seu país, que, insisteixo, un país que no hi cabia en la Constitució del 78 i ell ja n'era conscient. Per tant, qui lo sap? Jo avui també he descobert que era impuntual, que m'ha encantat perquè jo també ho soc i m'agrada molt la gent impuntual. No això, som anglesos. Això va pel procés? Això no ho sabia, no, perquè no ho sabia i he dit, això no ho sabia. Sí, però els que ens hem d'esperar els impuntuals no ens agrada tant. Jo sempre dic que hi hagi un bar a prop i així pot seure. Intento anar el més aviat que pugui, és clar. No? Ara, la Montserrat Roig era radical en les seves posicions. Vull dir que no era una dona moderada en cap aspecte de la seva vida. Això també apunta alguna cosa. Quim, tu què n'opines? L'article que dedica a la Constitució, però també n'hi ha un altre molt bonic del Mundo Diario del juny del 77 que diu "Has guanyat, avi". Diu, he llegit el diari que el dia 16 de juny entre la gent entusiasmada que havia al capdamunt de Canaletes, un noi jove amb el mocador vermell nuat al coll s'adreçava a un vell emocionat i li deia "hem guanyat, avi". A partir d'aquí comença a explicar el per què hem guanyat, avi, i acaba d'alguna manera dient "perquè votant aquestes coses us votàvem a vosaltres que anàreu al front amb la convicció que era la llibertat el que era en joc. Vosaltres ens heu ensenyat a estimar la llibertat, ens heu dit la Catalunya real és soterrada, algun dia tornarà a sorgir
i ha sorgit gràcies a vosaltres també. Gràcies, doncs, avi, perquè amb la teva joventut constant has ajudat a escombrar la decrepitud del feixisme. El combat de Roig contra el franquisme és un combat formidable. Jo m'imagino que és un tema també familiar. Ella és filla, teòricament, d'un vencedor vençut, el Tomàs Roig, que és un conservador, que perseguit per la FAI, d'alguna manera, en el primer inici del franquisme, doncs, li sembla que podria ser una solució, després veu que efectivament ell també ha perdut la guerra, i després ella combat el franquisme amb totes les seves forces per aquesta aspiració de llibertat. No? Jo penso que combatria per totes les seves forces per la llibertat de que el seu poble pogués votar, això per descomptat. No? Però jo penso que l'evolució natural de la Montserrat Roig, permeteu-me, no sé, potser clar, jo estic una mica condicionat, però jo la situo tranquil·líssimament en el front del sí a la independència. Per, no sé, em sembla que també la mare, que ha viscut fins fa poc, estava fermament al costat, no? I la família, i no sé, hi ha molts testimonis que em porten a pensar que algú com la Montserrat Roig, perquè molta gent ha fet aquest trajecte, la Muriel Casals d'alguna manera és una, fa aquest trajecte, des del PSUC, encara la Muriel arriba a fer el pas a Iniciativa, comencen a veure les coses clares a Iniciativa i se'n va i ve d'una família bastant semblant, tot i que el seu pare és exiliat, però han deixat de també ser un conservador, liberal, una família catalanista. Vull dir que jo em sembla d'una manera natural, jo veig a la Roig lluitant per la llibertat, pels valors que avui en dia la independència estan representant en aquest país. Vaja. Jo no sé si fer un apunt i és recordar que la Rosa Montero, quan van fer aquest homenatge, no, que a mi em va tocar moderar el Col·legi de Periodistes, va dir que la Roig, gaire contenta amb Catalunya, l'any 90-91 no estava. O sigui que no ho tinc tan clar jo. No, i a més jo crec que, home, és bastant agosarat posar en veu d'algú que és mort una opinió. Per tant, jo crec que no toca. Ella va dir moltes coses i va escriure moltes coses i això és el que l'hem d'honorar. Anar més enllà, jo crec que no li estem fent un favor, és la meva opinió. En qualsevol cas, a mi m'agradaria només comentar que la Montserrat Roig, mentre va estar aquí a l'Ateneu, va fer moltes conferències, va organitzar moltes conferències amb la Campanya, moltes més, que estan gravades a l'arxiu digital de l'Ateneu, a banda del que podia fer per TV3, que realment és francament fantàstic, tot el que està a YouTube està molt bé, molt bé, però també hi ha moltes conferències gravades a l'Ateneu que tampoc estaria malament que algú algun dia les publiqués, perquè són però molt, molt, molt interessants. És molt interessant, sobretot la darrera, que és molt, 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 no molt a prop de la mort, però vaja, gairebé, on explica el procés d'escriure, que a mi sempre m'ha interessat molt, i aquesta la teniu a la pàgina web de l'Ateneu, amb molta facilitat es pot escoltar. Sí, sí. No sé si fer un petit apunt del sentit de l'humor, perquè la veritat són articles que no tenen desperdici, amb un compromís, jo crec que cívic, fantàstic, genial, i el sentit de l'humor és divertidíssim en alguns, com per exemple aquell on explica la família tradicional catalana que celebra el Nadal. No? Diu, no els hi agradava el Nadal, però la família celebrava el Nadal. No? Diu, i cada cop anaven entrant unes joves més joves, és a dir, el pare que es priguejava, diu Montserrat Roig, veia que les joves cada cop anaven canviant i cada cop eren més joves. I clar, el problema era de la mare, que havia de fer la pilota cada any, durant 60 anys estava fent la pilota, i explica llavors, està fent la pilota i té el mateix dubte que cada any, que és si la pilota és rodona ovalada. I és un article realment meravellós on es posa de manifest la capacitat narrativa de Montserrat Roig i la capacitat de narrar amb sentit de l'humor que pocs narradors tenen i que ella tenia. O sigui que tenim una dona realment molt completa perquè és escriptora, periodista, feminista, impuntual i amb sentit de l'humor. Millor impossible. Molt bé. Si no hi ha més intervencions, que em sembla que no, oi que no? Bé, doncs només ens queda primer recordar-vos que ara hi ha una copa de cava per celebrar la inauguració de l'exposició del Pati de Carruatges, que hem passat una bona estona
recordant una dona indispensable en el devenir cultural del país com és Montserrat Roig, que val la pena tornar-la a llegir, tornar-la a visitar a través de les gravacions, tenir-la present i sobretot aprendre d'ella aquesta actitud de compromís, de lluita, de creativitat, d'inconformisme que va moure tota la seva vida. Moltes gràcies als tres ponents, moltes gràcies i a veure què fa el Barça. Vinga, bona nit.